Bon dia a tothom i benvinguts doncs, en aquest acte molt emotiu per tots. Una mica doncs, conclou tot un any on amb la Cobla Sitgetana hem volgut anar-nos felicitant i anar gaudint del que és una celebració en majúscules. I és aquests 50 anys de trajectòria de la Cobla. Durant tot aquest darrer any ja sabeu doncs, que hi ha hagut molts moments emotius. Potser em deixo algun acte, però ara tinc present els actes de Festa Major, en el qual doncs, la Cobla va tenir un paper destacat a la presentació del programa. Posteriorment va tenir aquest premi més que merescut de continuïtat assignat, atorgat per l'Ajuntament de Barcelona. I en aquí també vam tenir el plaer doncs, de recordar aquell moment, ara fa 50 anys, el Vinyet, el dia de Sant Esteve, doncs en un acte també molt emotiu i una ballada ben bonica. Però ens quedava un últim gest que ve a proposta de l'Ajuntament, però també vull dir que ve a proposta del Consell de Cultura. Això vol dir doncs, que hi ha un acord i unes ganes per part de totes les entitats culturals d'aquí Sitges de fer palès i fer que quedi reflectit doncs, tot aquest temps, tota aquesta feina, tota aquesta tasca des dels seus orígens fins ara per donar així el nostre suport a la seva continuïtat a la Cobla Sitgetana. Per tant, doncs, enhorabona perquè a partir d'avui doncs, ja teniu el vostre lloc a la plaça dels artistes. I també moltes gràcies doncs, per aquests 50 anys, doncs, que ens heu traslladat la vostra música, la música de la sardana, i no només els sitgetans i les sitgetanes que n'hem gaudit, sinó que han traslladat aquesta música arreu del món. Ara ho comentàvem amb el Joan, doncs, tots els viatges que feien arreu d'Europa, més enllà de Catalunya, i li comentava jo amb el Joan d'alguna manera. Lo bonic que deu ser per una banda doncs, mostrar una música molt pròpia que ens identifica molt com a catalans més enllà de les nostres fronteres. Però perquè d'alguna manera també ens hem posat a l'altra banda a el que senten aquestes persones quan escolten aquesta música i a el que senten molts catalans que porten molt de temps fora quan un dia per casualitat s'acosten a una plaça i escolten la música d'una cobla. Us asseguro perquè jo ho he experimentat que aquell sentiment de que per un segon ets a casa no té preu. Per tant, doncs moltíssimes gràcies perquè més enllà de la música transmeteu identitat, transmeteu país i transmeteu estima per la terra. I no m'allargo més, però penso que qui ens ha de donar les paraules és el senyor Joanill i posteriorment després ens donarà les paraules el senyor Batlle i passarem doncs, a desplegar la placa. Gràcies. Bé, moltes gràcies Mireia per les teves paraules perquè, i gràcies també per la feina que has fet amb la celebració de la Cobla Sitgetana. T'ho agraïm molt perquè hem trobat moltes facilitats, tant amb tu com el senyor Batlle, que en tot moment es va posar a disposició de la Cobla per poder donar relleu a aquesta celebració. Tots dos, doncs, moltes gràcies. També dir-vos a la Mireia, en part també té compte a la música, perquè el seu pare era músic, tocava la trompeta, tocava el violí i hem coincidit amb ell amb algunes caravelles. I també, sobretot, amb el seu avi popular Quirico de Ribes. El seu avi tenia una orquestina i aquesta orquestina hi havien col·laborat molts dels músics que van fundar la Cobla. En dèiem anar a fer un vol, no? Doncs ell amb ell hi va col·laborar molt. Després també, aquesta placa és un homenatge als fundadors de la Cobla. Uns amics que van, en aquells anys que eren difícils, per la qüestió de la sardana, es van posar tots al voltant d'un projecte, que era del senyor Samuel Barratxina i Estiu, que va fundar primer una escola de grallers on els músics hi van intervenir, i després no va parar fins que Sitges tingués una Cobla de sardanes. D'això ja han passat 50 anys. A ell els hi dediquem també aquesta placa. No solament a ell, també a tots els músics, avui dia hi ha la representació aquí d'aquest Lluís Ràfols, que va ser el fundador de la Cobla. També l'Antoni Oliver, que va entrar posteriorment, però també és dels darrers que tenen d'aquells anys. Després, també dedicar a tots els músics que d'un moment o altre han intervingut en la Cobla. És un cas curiós. A la Cobla Sitgetana, tothom que hi ha vingut s'hi ha trobat
hi ha hagut músics professionals, teoria, i han dit, escolteu, el dia que vulgueu, com vulgueu, el preu que vulgueu, hi tornareu a venir. I això és molt important. Això vol dir que amb la Cobla Sitgetana hi ha alguna cosa que enganxa, no? Que la gent fa que s'hi trobi. Després també dir-vos que la Cobla Sitgetana hi han debutat també molts músics, que avui dia són músics bons, professionals que s'hi dediquen. I certament avui dona la casualitat i debutarà un xicot, que és nebot meu, que tenia un miacolín, que també actua per primera vegada a la formació de Cobla. I demanem i li desitgem que tingui molts èxits i ells representen la continuïtat d'aquesta Cobla. Perquè dependrem dels joves perquè puguem tirar i d'aquí 50 anys més puguem posar una altra placa. Molt bé, moltes gràcies també a tots vostès que ens acompanyen en aquesta ballada, bueno, en aquest acte, i també agrair especialment a l'Ajuntament i sobretot a la Comissió de Cultura, que van ser els membres dels quals van fer la proposta aquesta de que avui tinguéssim una placa i que es fa realitat en aquest moment. També dir-vos que la sardana que va compondre i dedicar de la Cobla el mestre Jordi Paulí, Sitgetana 50 anys, ha passat a la final també gràcies al suposat suport i que se celebrarà a Figueres el dia dissabte 16 de maig. Allà ja serà més difícil passar perquè s'ha de votar presencialment allà i llavors va, ja és molt difícil desplaçar-se a Figueres, hi ha una colla de sils que li han dedicat una sardana també i es fa que es mobilitzarà molt més. Però bé, l'important és haver arribat fins a la final, que se'n parli, que s'interpretarà allà amb aquest acte i res més. Moltes gràcies per tot, gràcies a vosaltres, a l'Ajuntament de Sitges i fins aviat. Gràcies. Molt bon dia a tothom, regidora de Cultura, regidors de l'Ajuntament, Cobla Sitgetana, membres actuals, membres fundadors, amigues i amics, amics de la sardana, que també sou avui aquí acompanyant-nos aquest migdia. La veritat és que celebrar aniversaris sempre és un goig i una joia per als pobles, però fer-ho amb motiu de la música, fer-ho amb motiu de la cultura, fer-ho amb motiu d'un fet tan identificatiu, tan d'identitat com és, en aquest cas, la música de Cobla, les sardanes per un país, doncs encara ho és més. Perquè això també ens situa Sitges, doncs, al capdavant dels reconeixements, perquè hem tingut bons músics, perquè hem tingut bons conjunts musicals, en aquest cas cobles, doncs que al llarg de la història han contribuït, i en temps difícils sobretot, en temps difícils, han contribuït a la història cultural i a la història musical d'aquest país. Perquè en el fons, la història d'un país es fa amb les microhistòries de cada barri, de cada vila, de cada poble, de cada ciutat. I en aquest cas nosaltres el que estem fent avui és reconèixer aquesta petita història nostra, tan sitgetana, de la nostra cobla i que forma part de la història de la música, de la història de la música de cobla del país. I per tant això ens ha de satisfer. És un moment d'agraïment, de profund agraïment, sentit agraïment cap als que veu iniciar, cap als que heu continuat, cap als que avui agafeu el relleu i debuteu. Això també és la prova de que els grups, els col·lectius de música del nostre poble són un canal d'entrada, doncs, perquè els nostres joves, a través del seu talent, de les seves ganes, vagin creixent, sobretot des del punt de vista musical, i puguin esdevenir doncs, bons músics tant avui com el dia demà. I permeteu-me que això ho posi en valor, perquè Sitges destaquem per això, però ho destaquem des de la senzillesa. Jo tinc una imatge molt lligada a la Cobla, que és l'Aplec de la Trinitat. L'Aplec de la Trinitat, per molts dels que estem aquí, la cita que tenim sempre el diumenge abans de Corpus de pujar a la Trinitat, és una cita que sabem que allà trobarem la Cobla. Que allà trobarem la Cobla per allò que deia en Joan. Feu-ho com vulgueu. Escolta, ja cobrarem, ja en parlarem, pel que sigui, però hi serem. No podem fallar. Per què? Tenim un compromís amb la música, tenim un compromís en aquest cas amb la sardana, però tenim un compromís sobretot amb el poble i amb el país. I això és el més important i el que posem en valor a l'únic. Per molts anys, per molts 50 més. Gràcies a tots.
Lluís. Som-hi. Molt bé. Molt bé.